I última secció de tecnologia del Badalona 360. I avui parlem d'algunes aplicacions que us poden ser útils, sobretot si sou solters, bé, o casats, o casades, infidels, suposo, també. I també algunes aplicacions per anar de vacances. Una barreja estranya. M'han dit, però per què barreja les dues coses? Doncs no ho sé, perquè suposo que si ets solter i tens vacances, aquesta és la secció de la teva vida. Correcte. A veure, de fet, m'ho has demanat una miqueta, aquesta secció, i jo he fet el que he pogut. S'acosta l'estiu, temps on estem de vacances la majoria de nosaltres, i on fem un ús intensiu del mòbil. Mm. Aleshores, doncs, jo proposo unes quantes aplicacions per si algú vol lligar, sí, que t'he de dir que les proposo des de l'acadèmia, és a dir, no he utilitzat cap d'aquestes aplicacions, ha sigut, diguéssim, una... Ja, ja, clar. Una... No, perquè no m'ha agafat gran i en parella. I aleshores, d'aquestes aplicacions, alguna em podries ajudar tu? I després donaré altres aplicacions o recomanaré aplicacions que sí que utilitzo que a mi em va molt bé a l'hora de viatjar. Que, clar, per tant, aquesta sí. Aquesta secció, si voleu lligar, fantàstic. Si no voleu lligar però voleu marxar a viatge, també us podeu quedar. No cal que marxeu. Bé, comencem. Aplicacions que, per lligar. La més popular. La primera és Tinder, que és la més popular. Cada cop hi ha més... O sigui, hi ha, a Espanya hi ha prop de 2 milions de persones que la tenen baixada. Hi ha gent que se n'ha cansat moltíssim perquè no li acaben trobant... Sí que s'han fet parelles, jo conec alguna parella que ha sortit de Tinder. La meva. La teva parella o tu coneixes algú? La teva parella. La meva parella surt de Tinder. Pensava que sortia d'una altra aplicació. No, que direm endavant. Vale, molt bé. Doncs mira, un altre exemple real. Doncs Tinder és l'aplicació més famosa a nivell global. I bé, és això dels matchs, no? Que hem vist que si t'agrada una persona, sigui noia o noia, doncs passes. Si coincideix aquest match és quan podeu xerrar. I després d'aquestes aplicacions, la majoria són gratuïtes i tenen una part de pagament. La paga de pagament, que hi ha diversos formats de Tinder, un es diu Tinder Plus, que et permet likes il·limitats, és a dir, tu podries estar tot el dia ja posant... tirar la canya. Sí. Tirar la canya a gent de tot el món, perquè si no Tinder et geolocalitza. Va, si vols viatjar també, que és el que fa turisme d'aquest tipus. I fer rewind, que això em sembla molt interessant. Que és quan, hosti, li vaig donar like amb algú que no m'interessa, tiro enrere. Ja. Però això és només la versió de pagament. Tinder és la més famosa i és la que té la majoria de persones que volen trobar parella. Un altre... Tenim alguns perfils en concrets que volies ensenyar, sí, no? Sí, però que són perfils com així com una mica divertits, no? Tenim algun, per exemple, aquí estem veient a Anastàcia, l'has triat perquè és patrona de Badalona. No. A veure, a internet corren bastants perfils divertits. Falsos, alguns. Alguns falsos, altres que són reals. I en el fons el que posa de relleu és que a Tinder moltes, bueno, has de ser honest i has d'intentar riure de tu mateix. I llavors hi ha molta gent que en les seves biografies se'n riu directament d'ells mateixos i s'han viralitzat, com aquesta, per exemple, l'Anastasi. També tenien un altre cas concret. Anem a la següent fotografia, que aquest és aquest, Jesús, 21. Aquest, i va vestit de Jesús. Exacte. Aquest ja saps que si t'agrada la gent friki i t'agrada passar-t'ho bé, doncs amb aquest tindràs possibilitats, d'acord? La majoria de persones, després donaré alguns consells globals, no? Però la majoria de persones acostumen a agafar les fotos on van al 100%, no? Que després a la realitat, com surt ara amb els nous capítols de cites, és una decepció, perquè dius, no ets la persona de la foto, i per tant, jo sí que el primer consell és que no posem fotos on no seguirem... No tiris una foto de fa 10 anys. Ja, no. No utilitzis això si tens alguna d'aplicacions. Veus com, sembla, veus com sí que en saps? No, perquè m'he informat. Lladre, aquest és un lladre. Com a bon periodista m'he informat. Anem a la següent, que es diu Adopta un tio. Aquesta és curiosa. Sí, aquesta és curiosa. Timen en elles. Exacte, i ho trobo molt interessant. Posa la dona en el centre de l'aplicació. Aleshores, el que no m'agrada és que fa de l'home objecte, no? Com es critica moltes vegades, que de la dona es fa objecte, no? I l'home té, o els homes tenen allà el seu perfil i només poden parlar amb les dones quan elles han seleccionat algú. I és a dir, que són quan... elles les que trien amb qui parles i amb exacte, qui no. Els nois tenen molt reduïdes les limites... Exacte, és on estan un aparador. Els moviments. Sí que és cert que tenen molts menys usuaris que Tinder, però molta gent de Tinder que se n'ha fartat s'ha anat cap a adoptar, cap a adoptar un tio, que ara es diu Adopte, i a més també hi ha molts menys perfils falsos, que en el cas de Tinder hi ha molts perfils falsos. I per això és una aplicació doncs, una miqueta més respectuosa i on les persones que hi ha doncs, són més reals. Anem a l'aplicació per excel·lència del col·lectiu Gai, aquesta, que és Grindr. Sí, aquesta no sé si... no tinc molta informació, potser em pots ajuda tu, però no. Bàsicament ui, està enfocada. Que això és fals, eh? Enfocada. No. Quan hi entres no hi ha això, eh? Això és ChatGPT, això és falso. Ah, d'acord. Quan hi entres no hi ha això, eh? Això et trobes al veí del costat. De fet, suposo que d'aquest n'hi ha un i després n'hi ha mil que són com tu, com jo. Exacte. Doncs és Grindr, és l'aplicació per excel·lència a nivell global, mundial, de persones doncs, homosexuals, LGTBI, queers, bueno, i també, evidentment, a persones heterosexuals.
les persones que estan a Grindr, algunes acaben sent parella, però el que és cert que a més en aquesta aplicació és més sexe esporàdic, són relacions esporàdiques, i també, com a crítica he pogut llegir a Grindr, és que hi ha moltes persones que l'utilitzen en finalitats lucratives, de prostitució... Sí, sí. Bé. Vendes d'estupefaents... Correcte, correcte. Aleshores, és la més... És la menys, de totes, és la menys romàntica, també, sí, en general. Sí, aquesta... Vull dir, la gent que va allà... Va al que va. Va al que va. Sí, Tinder jo crec que potser hi ha com una diplomàcia prèvia, i tot i que hi ha molta gent que a Tinder va al que va, hi ha altra gent que no, que simplement vol trobar parella. Anem a Happn, aquesta és curiosa. Aquesta és molt curiosa, es va posar de moda fa un parell d'anys, i el que m'agrada és que juga amb la geolocalització 100%. Què vol dir això? Doncs que si tens aquesta aplicació i veus algú que t'agrada al metro, com hem vist ara a l'anunci, pel carrer, en un concert, etc., i després el veus a la pantalla perquè us heu creuat, aleshores és quan li pots donar match. I només si l'altra persona li dona match, podeu començar a xerrar. Però clar, jo què faig? La mateixa ruta cada dia? Bé, doncs hauries de veure el mòbil... Jo me la vaig instal·lar i en sortien tres persones, sempre les mateixes. Bé, doncs els dius que no, i ja està, i canvies la ruta. Ja. Vens per un altre carrer a la tele. Però bé, aquí sí que és cert que les persones són reals, no hi ha... hi ha molta menys gent, per cert, evidentment. Bé, un dia farem consells, perquè sí. Queda poc temps i hi ha gent que segurament... Consells de com utilitzar-les. Ah, hi ha un extra de què? Sí, hi ha un extra, que tenim una aplicació que he portat pensant en el Miquel, sí. Que és Finally, però no és l'única, n'hi ha més. Cites para mayores. Para mayores de 50 anys. Home, que està bé. Que està molt bé. Hi ha molta gent que i aleshores, aquesta no és l'única, n'hi ha diverses aplicacions aquestes. Aquí el que treus a sobre és tota la morralla de menys de 50 anys. Ja. I aleshores ja vas a un perfil de gent doncs, que tenen més de 50 anys. Has dit morralla, que ja... Sí, jo m'he considerat morralla, tot i que estic més a prop de Finally que de Tinder. De gent de la teva edat, que segurament ja estàs de volta de tot, estàs divorciat o el que toqui. I després hi ha les clàssiques aplicacions com Badoo, Mític, que són les que s'utilitzen... Encuentra l'amor de tu vida. Tota la vida. Molt bé. Algunes, molt consells, molt ràpidament. Si utilitzes alguna d'aquestes aplicacions, fotos actuals... Sí, això és important. No de quan tu i jo teníem més cabell, sobretot jo, o quan pesava 15 quilos menys. Intentar ser honestos, ser divertits i descriptius a la biografia, analitzar l'altra persona abans de tirar la canya, no tirar la canya constantment, no enviar... Sí, perquè hi ha gent que obre això i fa like. No enviar fotos que no t'han demanat i segons quines fotos vigila que envies. Parlem de penis. I del que toqui. I intentar no monopolitzar la conversa quan quedes la primera cita. Molt bé. I ràpidament, perquè... Vinga, aplicacions per l'estiu. Algunes aplicacions que poden ser útils. Comencem una que es diu Home Exchange. Jo sóc usuari d'aquesta aplicació. De les que he comentat fins ara, no les he utilitzat. Però aquesta sí, Home Exchange. És una plataforma d'internet que també té l'aplicació mòbil i serveix per intercanviar la casa. Et serveix per viatjar a altres llocs i t'estalvies l'allotjament. Sí. I aleshores aquella persona o aquella família ve a casa teva o, si no ve a casa teva, tu li pagues amb punts interns. I a mi m'ha servit per estalviar-me, per exemple, 1.000 euros en un viatge a Nova York, en allotjaments. Només et dic això. Llavors, jo he tingut, a canvi, una família francesa a casa meva. És una aplicació... Aquesta és la part que jo no podria, veus? Exacte. Jo ho entegin a casa, no. Exacte, doncs aquesta part, que jo sí que puc, perquè jo veig el dinerito i dic, doncs... I a més, t'ho deixen tot immaculat, igual que tu ho deixaries a casa d'un altre. Perquè al final la gent es tracta de confiar. És com BlaBlaCar o serveis d'aquests de... Sí, sí, no, clar, la gent els utilitza. De serveis comuns. Molt bé. Per Fortnite. La vaig utilitzar quan vaig fer un viatge amb... Compte, no pares, eh? No, fa temps aquesta, eh? Ja, ja. Per autocaravana. Sí. Però si avui dia vols, hi ha molta gent que s'ha camperitzat la furgoneta, etcètera, és l'aplicació reina per trobar aparcament, on poder aparcar i dormir. Si vas amb autocaravana, eh? Autocaravana, una camper, una furgoneta, vols fer nit, et diuen, doncs, els altres usuaris, on aparcar, etc. És molt, molt, molt interessant. Maps.me. Si viatgem fora d'Europa i no tenim internet, aquesta aplicació, Maps.me, ens permet descarregar, tenir accés a mòbils, a mapes, amb connexió GPS, i, per exemple, tu estàs a Djibouti, sense tenir connexió pots navegar pel mapa. Correcte. Ostres, això és molt útil. Vaig anar a Suïssa i clar, allà no funcionaven doncs, les dades. Doncs mira, m'hauries d'haver preguntat. Doncs sí. Igualment, Google Maps et permet baixar un mapa d'una zona, d'una ciutat, Google Maps, i també et fa aquesta funció. No ho sabia, això. Però en aquesta Maps.me ja els trobes allà directament. És molt més senzill. iTranslate. iTranslate, evidentment, doncs per traduir-te frases a temps real, per si vas a països com la Xina o països doncs, que no parlen un idioma que ni no s'acosta en absolut a la llengua romànica, es va molt bé, AccuWeather per al temps, i l'última... Sí, que amb això acabarem, eh? I l'última és Splitwise, que va molt bé, no només per viatjar, sinó també la típica casa rural, o un regal, o has passat un cap de setmana amb diferents amics, i això el que et permet Splitwise és divide
intel·ligentment és la traducció, és, vale, jo he posat 20 euros per al carbó de la barbacoa, jo he posat 50 per les vagues tal, llavors et fa automàticament, vale, al Carles li deu 20 a tal, al Dani no li deu res a ningú... Però la gent no paga. Bueno, això ja depèn de tu, però aleshores ja toca el moment Bizum o canviar d'amics. Ja. Però l'aplicació el que et facilita és distribuir les despeses. Et sembla bé? Sí. A tu no et canvio per res del món, eh? Oh, gràcies. Això és perquè torni l'any que ve, no? Sí. I sereu? I perquè seràs béns de gratis, no t'he de pagar mai, i això és l'avantatge principal. Molt bé. T'ha tingut i res un plaer. Igualment, que tingueu molt bon estiu. Igualment. Ja em diràs si has utilitzat alguna d'aquestes aplicacions, de les primeres o de les segones. Sí, ja t'ho diré. I m'ho dius per WhatsApp, què tal? Molt bé, no ho farem públic per això, t'ho explicaré per WhatsApp. I...